Hola, estamos una vez más en La Zurda, coincidiendo con los actos conmemorativos del orgullo gay, de los colectivos LGTBI. Hoy nos visita Ángel Camacho, de la Crida LGTBI. Hola Ángel. Hola, ¿qué Bienvenido tal? nuevamente a La Zurda, Merci. porque ya nos has visitado en otra oportunidad, ¿no es cierto? Sí, ja vam venir, avui venim a parlar d'una altra cosa. Vale, de algo muy importante, ¿eh? Y muy rico, con muchísimo contenido. Cuéntanos un poco, ¿cómo se organiza la Crida? Pues la Crida som una organització que treballem a la zona de Barcelona, ara per ara, a l'àrea metropolitana, a les comarques del voltant de Barcelona, que vam néixer ara fa 3 anys, el 2015, i ens definim com a organització per l'alliberament sexual i de gènere. I lluitem també doncs, per uns països catalans socialistes i feministes. Estem per la superació de totes les opressions i per tant entenem que des del marc de l'esquerra independentista, d'aquest moviment que lluita per uns països catalans lliures, socialistes i feministes, doncs hem d'encabir la lluita LGBTI per l'alliberament sexual i de gènere. I som una organització assembleària, horitzontal, i que ens organitzem doncs, així, no? Amb assemblees periòdiques on tothom té veu, on tothom hi participa. Cuéntanos un poquito, en la página que vosotros tenéis en Facebook, ¿no es cierto? Leí un término que es cisteropatriarcado. ¿Qué es esto? Doncs, al final, cis-heteropatriarcat és un sinònim de patriarcat. Patriarcat és aquest terme que sorgeix del moviment feminista, no? Que ja analitzen molt abans que nosaltres, i sovint ens fixem en el moviment feminista, no? Són referents per nosaltres les dones que han lluitat abans que nosaltres, creen aquest terme del patriarcat, no? Per definir l'opressió que pateixen les dones, aquest sistema d'opressió de l'home envers la dona, on l'home ocupa la posició de poder, i nosaltres des del moviment LGBTI fem una altra anàlisi, o fem una anàlisi complementària, que és que evidentment el col·lectiu LGBTI també estem oprimides per aquest sistema. Les persones amb una opció sexual o amb una identitat de gènere dissident doncs també estem afectades, i cis-heteropatriarcat no és una altra cosa que voler visibilitzar aquestes qüestions. No parla només de patriarcat, sinó també de cis, que vindria a ser el contrari de trans, simplificant molt, no? Vol dir aquelles persones, el gènere de les quals és el que li van assignar en néixer, és el que no serien les persones trans, i hetero, que ja és més sabut què significa, i seria aquest sistema de poder, que no només situa l'home en la posició de poder, sinó l'home hetero i cis. Claro, lo que también, ahora que tú hablas del patriarcado, las mujeres hemos estado oprimidas o estamos oprimidas por el patriarcado, pero a la vez a los que son gays o lesbianas, etcétera, son perseguidos también, ¿no es cierto? Ustedes están en una condición más difícil que la mujer en sí. Doncs sí, més difícil no ho sé, i a més sovint és recurrent a aquest tema, i al final no estem en una batalla de qui està més oprimit, sinó de reconèixer-nos totes com a persones oprimides i la necessitat que tenim de lluitar juntes per enderrocar el sistema que ens oprimeix a totes. I sí que és cert que, evidentment, les persones amb una sexualitat o identitat de gènere dissident, les desviades, les bolleres, les trans, les mariques, doncs també patim el pes, la llosa del patriarcat. L'Observatori contra l'Homofòbia, en el cas de l'àmbit del Principat de Catalunya, registra any rere any unes 300 denúncies, uns 300 casos d'LGBTI-fòbia, i evidentment això només és la punta de l'iceberg. Si anem a parlar de violència masclista, es calcula que només un 5% de les dones denuncien, doncs estaríem parlant ben bé del mateix. I això és una cosa que patim des del mateix moment de néixer, des del mateix moment que ens socialitzem. A l'escola ja se'ns discrimina, ja hi ha casos de pallisses, ja et diuen maricón, bollera, i des d'aquí en endavant. A la feina, evidentment, no pots sortir de l'armari, les persones trans tenen unes taxes de desocupació brutals, i així en tots els àmbits de la societat. Sí, porque en realidad, digamos que tienen que tener algunas profesiones afines con la sexualidad, porque digamos que todas las profesiones que a lo mejor quisieran ejercer les resulta más difícil, ¿no? Para ser aceptados en ciertos àmbits. Doncs és un dels casos, sí, és sovint complicat si et visibilitzes com a marica, com a bollera, com
com a trans, si ets tal com ets, doncs evidentment és molt més complicat trobar feina, entre moltes altres coses. Claro. I per tant, doncs, sovint tendeixes a ocultar això, no? El que es diu de la ploma, no? Que gesticules massa, ets una nenaza, doncs tendeixes a ocultar-ho, a vestir fins i tot diferent. Bé, és una de les qüestions, no? El que es diu de l'armari, no? Com vas a una entrevista a la feina, doncs no tendeixes a sortir de l'armari. Cuéntanos un poco, ¿qué es el orgullo crítico? Bé, quan parlem de... Sí, abans en parlàvem. Quan parlem d'orgull, orgull és una paraula més traduïda de l'anglès pride, que en català i en castellà, en les llengües romàniques en general, a més té una altra connotació que la que té en anglès, no? I per tant doncs, no és una traducció segurament la més encertada, però és un terme que s'ha generalitzat i que nosaltres, com a mínim des de la nostra visió crítica i transformadora des de la crida, doncs no parlem tant d'orgull, sinó que parlem d'alliberament. Fa 40 anys que nosaltres fem a Barcelona la manifestació de l'alliberament LGBTI, que nosaltres l'entenem com una lluita contra les estructures de poder, una lluita per superar totes les opressions i, per tant, parlem d'això, d'alliberament. A l'altra banda sí que ha sorgit una corrent del moviment més essencialista, més que busca ser acceptada dins del sistema, la que aposta més pel matrimoni, per ser acceptada al matrimoni, que al final no és més que una estructura d'opressió de l'home sobre la dona, doncs sí que hi ha un cert corrent que el que busca ser acceptada aquí, que busca ser acceptada per l'Església, que busca ser acceptada a l'exèrcit, la històrica batalla perquè els acceptin. Llavors, sense renunciar que se'ns accepti i se'ns normalitzi a tots els àmbits de la societat, nosaltres sí que diem que no podem ser assimilades pel sistema. I sí que hi ha una gent que parla d'orgull i al final aquest terme ha acabat apropiat segurament pel que anomenem capitalisme rosa. I bé, de fet el 28 de juny, que és el dia de l'alliberament, doncs tenim la manifestació a Barcelona, com deia que fa 40 anys que la fem, però a l'altra banda tenim la famosa desfilada del Pride, de l'orgull, que al final que són empreses que mercantilitzen les nostres sexualitats. Es parla sovint d'empresariat LGBTI quan majoritàriament a més no és LGBTI, són empresaris hetero que veuen un nínxol de mercat, veuen que això tiene filón y ponen en un hotel la bandera de gay, que saben que además que es un colectivo que tiene mucho dinero, según en los estudios de mercado, los gays son los que más dinero tienen, entonces ponen... Clar, aquesta és l'altra. Quan parlem d'orgull es veu l'estereotip d'home blanc, jove, que compleix els cànons estètics i que a més té diners, és de classe alta. I nosaltres també diem que hi ha moltes altres maneres de ser marica i de ser bollera, perquè també invisibilitzen les dones, de ser trans, de ser moltes coses, no? I per això contraposem a l'orgull l'alliberament. Que així és com va néixer també, sovint també se sent la frase del primer orgull va ser un aldarull. És que el 1969, el 28 de juny, és d'aquí d'on neix la diada, va ser una revolta contra la policia. Es va cremar la policia dins d'un local d'ambient, ¿no? Que diríem. Cuéntanos un poco cómo fue aquel desfile hace 40 años, porque había que enfrentar... Doncs eren habituals les redades de la policia als anomenats bars d'ambient, no? Això era com una constant, i aquell 28 de juny es van revoltar, no? Va haver-hi una redada en un d'aquests locals d'ambient i les bolleres, les putes, les mariques, les trans van dir que ja n'hi havia prou, es van revoltar, van respondre de manera contundent a aquesta provocació de la policia. A més, s'explica el mite que aquell dia havia mort Judy Garland, que era una icona del moviment LGBTI, no era l'actriu del MAC2, aquella nena que imaginava un món més enllà de l'arc de Sant Martí, d'aquí també ve el símbol, es diu, de l'arc de Sant Martí, i es va interpretar com una forta provocació de la policia. I es van produir aldarulls que van durar 2 o 3 dies pels carrers de Nova York i que, com deia, la imatge simbòlica dels policies cremant dins del bar no va ser una desfilada alegre, una celebració, sinó que va ser una lluita en tota regla. I això va ser l'espurna que va portar l'organització del moviment arreu del món. Arreu del món van aparèixer els anomenats fronts d'alliberament gai, com és el cas d'aquí. En ple franquisme, hem de recordar, a finals dels 60, començaments dels 70, plena repressió, quan encara hi havia gent que anava a la presó per ser marica. Clar, parlem també d'homes perquè les dones ni tan sols existien per la legislació, eren completament invisibilitzades. I per tant es va dur a l'organització del moviment també aquí, es va crear el Movimiento de Liberación Homosexual del Estado Espanyol, que més endavant seria el FAC, que és el Front d'Alliberament Gai de Catalunya,
que és qui organitza des de fa 40 anys la manifestació. Ara amb més entitats, però sí que va ser qui va organitzar aquella primera manifestació l'any 77 a la Rambla de Barcelona. Y hay que decir que en aquella época también era considerado una enfermedad, que muchas gays han sufrido electroshock, tratamientos aberrantes para curarse, entre comillas. Sí, això era l'habitual a l'estat espanyol, això era habitual. Fins a l'any 78, si no m'equivoco, que es va despenalitzar, això era l'habitual aquí. I fins l'any 90 no és quan l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, despenalitza l'homosexualitat, que no el fet trans, que aquell mateix any 90, quan es despatologitzava l'homosexualitat, quan es treia de la llista de malalties, s'incloia el que es va anomenar llavors disfòria de gènere, que ara recentment s'ha vist la notícia de que s'havia despatologitzat i tampoc és ben bé així, no? S'ha canviat de categoria, però continua dins dels llistats de l'OMS. I per tant també hem de celebrar que no es consideri una malaltia el que s'anomena homosexualitat, però sí que el fet trans continua estant fortament patologitzat, continua estant sotmès a tractaments mèdics, i això també passa al nostre país. Me has acordado a los campos de concentración nazis, más o menos. Tal qual. ¿No es cierto? Bien. Des de llavors fem servir el triangle rosa i el triangle negre com a símbols del moviment. Com a mínim la gent més crítica, no? També hi ha aquest símbol més conegut, que és l'arc de Sant Martí, que recorda més aquesta imatge, com deia, no? De l'orgull, del Pride, de la celebració, però també la gent més combativa sí que recordem el símbol en el que ens marcaven els camps de concentració. Cada tipus de presoner tenia un color, i el rosa era el dels mariques, i el negre era el de les dones anomenades antisocials, bolleres, putes, trans, i des de llavors es fa servir com a símbol reivindicatiu també, de les que vam sobreviure a aquell horror nazi. Y hasta el día de hoy, en ciertos sectores de la sociedad, sigue existiendo para mí esa estigmatización de la gente, digamos, que no responde al estereotipo hombre, mujer i... Continua i en més llocs dels que ens pensem. L'any passat es va fer famós el bus taronja d'Hazte Oír, que deia los niños tienen pene, les niñas tenen... I tothom va sortir a criticar aquest autobús, és un autobús supertransfob, com es pot fer aquest discurs d'odi, totalment d'acord, i nosaltres vam ser les primeres que vam sortir a criticar i a enfrontar-nos a aquest autobús quan va venir a Barcelona. Però recordem al final que aquest discurs és el que ens ensenyem des de petites a l'escola. A l'escola tenim el pòster del nen i la nena, i amb els seus cossos. Bueno, sí, aquí ha sortit tothom superprogre a criticar l'autobús, però després la nostra escola catalana tan moderna i tant, al final ensenya això, i ens ensenya les bases de la societat des d'aquí, des del nen i la nena, l'home i la dona, que es corresponen amb uns cossos normatius. Per tant, està en més llocs de la societat del que ens pensem, no és aquesta extrema dreta. I des de la Crida, ¿qué tienen planificado realizar? O sea, ¿qué propuestas tienen de aquí a un futuro? Volem treballar per una societat, com deia, lliure de LGBTI-fòbia, per superar aquest cis-heteropatriarcat, per superar també el capitalisme. I bé, anem fent això que deia, aquesta feina de formigueta, de dia rere dia, gairebé cada setmana, potser que sigui una mica, però que tot sovint hi ha tota mena de col·lectius propers que ens demanen xerrades, que ens demanen tallers, sortim als carrers cada 26 d'abril, dia per la visibilitat lèsbica, cada 17 de maig, que és la diada contra l'LGBTI-fòbia, que des de fa 3 anys fem una manifestació nocturna a Barcelona per dir que la nit és nostra. També agafem, abans parlava del moviment feminista que és referent, que porta molts anys també fent marxes nocturnes, en què les dones exigeixen perdre la por quan surten al carrer de nit. Doncs nosaltres, el col·lectiu LGBTI, entomem aquest exemple i també cada 17 de maig sortim al carrer de nit per dir que no tenim por, i fem aquesta manifestació també anual, el 28 de juny, com deia, Diada per l'Alliberament, que enfront del Pride, enfront d'aquest orgull capitalista i que ens mercantilitza i que s'instrumentalitza al final de les nostres identitats per vendre un producte i per fer diners, doncs també fem la nostra proposta, el nostre plantejament absolutament crític i en clau transformadora. El sábado 30, ¿qué entidades participaron de la marcha? Doncs
Clar, quina marxa, no? Tenim dues marxes. Hubo dos marxes. Que a més aquest any, com deia abans, no? Tenim la manifestació històrica que fa 41 anys que es fa a Barcelona i després tenim les carrosses, no? La famosa desfilada de les empreses del Pride, que com deia, aquest any crec que deien que havien fet 40 milions d'euros de benefici amb aquesta marxa, no? Després diuen que van a parlar dels nostres drets, el que van és a fer diners. A la manifestació, com deia, de la qual participa la Crida, que va començar a Plaça Universitat, que es fa cada any en aquest dia, el cap de setmana més pròxim, el 28 de juny. Aquest any sí que el Pride ha optat per contraprogramar-nos. A la mateixa hora que nosaltres fèiem la manifestació, ells han fet la seva desfilada, que ara fins i tot li diuen manifestació. Això no és una manifestació, no? És, com deia, una carrossa d'empreses privades. A la nostra manifestació, com deia, l'organitza la Comissió Unitària 28 de juny, on hi ha aquesta trentena d'entitats llargues, on estem la Crida LGBTI, però també hi ha des del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, com deia, organització històrica, a organitzacions com Gais Positius, que treballen la qüestió de la serofòbia, una organització com Macati, no? De migrades i refugiades LGBTI, trans concretament, també des de les sectorials LGBTI de l'Assemblea Nacional Catalana, de Comissions Obreres, de l'UGT, tota aquesta gent està en aquesta manifestació. Val a dir que algunes d'aquestes també estan a l'altra desfilada, còmplices d'aquestes empreses que ens utilitzen. I, per exemple, l'UGT l'altre dia veiem que feia un tuit cridant a participar de la desfilada de carrosses. Veiem també com els comuns estan a la desfilada i Ada Colau crec que fins i tot en la capçalera. Per tant, aquestes esquerres que es diuen, en comptes de venir a la manifestació política que reivindica drets, doncs van amb les empreses o amb partits com Ciudadanos, que l'any passat crec que a més anava a demanar la gestació subrogada. A una manifestació teòricament pels drets, no, per la desfilada d'empreses que fan diners amb les nostres sexualitats. I, per tant, aquí veiem la gran contradicció d'algunes esquerres. De Ciudadanos ya ni parlarem, ¿no? Porque ya sabemos el que es. Claro. No, pero lo que tú estás diciendo de que es el gran negocio para las empresas, lo que hay que poner bien sobre la mesa es que, claro, tengo una cadena de hoteles, invento un evento, vienen de toda Europa miles de personas a ese evento, que puede ser un festival de cualquier cosa. En este caso ha sido, entre comillas, el orgullo gay, y me lleno de pasta. Porque, sí. Claro, y se pierde el verdadero sentido, ¿no es cierto?, Aquí veiem la gran capacitat que té el capitalisme i el patriarcat d'assimilar la dissidència. I al final un gai o una lesbiana li és igual al sistema, això no va contra el sistema. Si tu et cases, formes una família, t'hipoteques, tens un gos i tens fills, no? I al final reprodueixes el mateix esquema capitalista i patriarcal i la societat continua funcionant. Per tant, el pot assimilar perfectament, no? Una persona trans, mentre al final tingui el que es diu cispassing, que sembla una persona cis, i allò que diuen de no es nota, aquest comentari profundament podríem qüestionar-ho, no? Doncs bé, mentre sigui això de, tu ets al final una dona o un home i et socialitzes com a tal i reprodueixes aquests rols, doncs evidentment no li importa, el sistema té capacitat d'assimilar-ho, i aquest ha estat el gran joc, podríem dir-ho així, del capitalisme de les darreres dècades. Abans teníem un capitalisme... Han asimilado todo, desde la camiseta del Che, ¿no es cierto? Són producte de negoci. La república de tu casa. En aquest capitalisme absolutament de consum i que ho mercantilitza tot, des de la imposició del neoliberalisme, doncs patim aquest gran problema, on tot és objecte de negoci. Ángel, inconformista, rebelde, feminista, anticapitalista, ¿qué son los transmaricabolioví? Doncs és un... Me encantó, Transmaricabolioví, me encanta. Sí, com veus, sempre parlava de mariques i bolleres més que no pas de gais i de lesbianes, no? Sí que el moviment LGBTI són les sigles com més conegudes, com més consolidades, que en general i cada cop més el conjunt de la societat comença a reconèixer, no? I això està bé. És com el terme que s'ha imposat, però ha rebut una gran institucionalització, una gran normalització dins del sistema, com deia, el sistema és capaç d'assimilar-nos, i al final, quan es parla d'un gai,
doncs t'imagines la imatge que deia abans, no? De l'home blanc, jove, que va al gimnasio, que és guapo, empresario, no? Quan veiem la imatge, per exemple, del Circuit, el festival aquest que es fa també aquí al costat al Maresme, doncs ja veiem quina és la imatge de la gent que hi va i dels tios que apareixen als cartells, no? I per tant, al final s'assimila aquesta imatge, no? I bona part del moviment LGBTI doncs, no se sent representada lògicament per això, no? I es busquen com contraetiquetes que cerquin doncs, subvertir tot això, no? I fins i tot provocar una mica, perquè al final marica, bollera són els insults que ens diuen des de petits, que evidentment doncs, és el que és un insult, no? I sovint es parla de reapropiar-se amb clau subversiva aquests mots. Que és més rebelde, no? Trans, marica, bolloví, és més inconformista, rebelde... I per tant serveix una mica com a resposta, no? De dir, bueno, si tu em vols insultar, doncs jo utilitzo això en clau positiva. Claro, en clau... I en segon terme, doncs també per diferenciar-nos o distanciar-nos una mica també d'aquestes sigles LGBTI, que hi ha un gran debat i segurament doncs, no hi entrarem ara, no? Perquè és molt dens, és molt profund, i al final nosaltres també fem servir les sigles LGBTI i les tenim al nostre nom, no? Crida LGBTI, perquè al final són les més reconeixibles. Però nosaltres el que volem és defugir un debat absolutament identitari, essencialista. Al final el que ens defineix són les opressions que patim i les relacions socials que es produeixen en la societat i que determinen, no? aquestes opressions, i per tant des del màxim respecte per la identitat de tothom doncs no busquem tant centrar-nos en això. I per això també reivindiquem aquestes contraetiquetes i segurament la paraula queer, no? Que s'haurà sentit molt també com la gran contraetiqueta, que també hauríem de tenir un debat profund sobre això, no? És un dels grans temes del moviment, segurament. ¿Cómo ven ustedes esto de la gerontofobia que también han tratado en la página que tenéis en internet? Que és otra problemàtica. Sí, és un tema també que afecta el conjunt de la societat i que afecta també el nostre moviment. Nosaltres, per ser honestes, també la Crida LGBTI som un perfil de gent amb una mitjana d'edat bastant jove. I jo segurament, que tinc 23 anys, estic a la meitat. Soc el punt central de la Crida, no? Tenim poca gent que vagi més enllà dels 30 anys, és un dels reptes també que tenim, però el tema de la gerontofòbia és important al moviment, no? Per dos grans motius, i segurament d'altres, que jo no sóc un gran especialista en aquest tema, no el toco gaire, a més sóc bastant jovenet. Però hi ha un tema que és que s'associa a les persones grans, la gent gran, a la no sexualitat, no? Ja se la desvincula d'aquesta etapa, i el que hem de posar sobre el taula és que evidentment que sí, no? Que les persones de 50, 60, 70 anys doncs, també tenen dret a la sexualitat i a viure-la plenament. I després hi ha un segon tema estretament vinculat al col·lectiu LGBTI, que és el que es diu la tornada a l'armari. No? Quan ets jove, quan ets adult, doncs sí que hi ha molts àmbits en els quals, i cada cop més, afortunadament, pots sortir de l'armari. Això no implica que deixis de patir opressions, però sovint, a mesura que et vas fent gran, doncs es va produint aquesta tornada a l'armari, no? On està encara més estigmatitzat i per tant has d'ocultar la teva sexualitat o la teva identitat de gènere. Para terminar, Ángel, ¿quieres dejar algún mensaje para la gente que nos está viendo? Sobretot, com deia abans, no? Que treballem no tant per criminalitzar la gent com per criminalitzar a les companyes, per certs comentaris, per certes dinàmiques que al final ens acaben afectant i que són violentes i que són discriminatòries, sinó que treballem cadascú primer per treballar-les, que tinguem en compte que totes les opressions estan entrelligades i que cal lluitar per superar-les totes. Abans també parlàvem de l'alliberament social, l'alliberament de classe, de l'alliberament nacional, i que nosaltres entenem que van de la mà, i que no hi haurà alliberament nacional sense alliberament social, però tampoc no hi haurà alliberament social sense alliberament sexual i de gènere, tampoc no hi haurà alliberament nacional sense alliberament afectiu, sexual i de gènere, i que per tant que lluitem totes plegades per superar això, que ens revisem abans totes i que gestionem les contradiccions sense criminalitzar ningú, perquè al final també es tracta d'això, i sobretot que ens veiem als carrers. La Crida seguirem sortint cada 28 de juny i cada diada, i evidentment seguirem agitant i seguirem lluitant per transformar la societat. Molt bé, moltes gràcies, Ángel. Inconformista, rebelde, feminista y anticapitalista, así es la zurda. Gracias por compartir nuestros programas, suscríbete a La Zurda y hasta otra.
Levántense.